Carles Roca, de la CUP, s'ha erigit com l'abanderat de la causa contra l'àrea residencial estratègica de Cardedeu, un projecte que situarà al barri del Poble Sec més de 900 habitatges, la 6a escola municipal i el primer tram de la Pota Est. Durant la reunió, els veïns del barri del Poble Sec van preguntar quins efectes pot tenir aquest projecte sobre el barri. Roca va contestar que tant l'augment de població, que compten que serà d'unes 2.500 persones, l'increment de cotxes d'uns 1.300 i el desgavell que, segons la CUP, comportaran les obres, fa del tot insostenible el projecte. Totes les infraestructures de Cardedeu no ho poden suportar i, a més, amb el temps de crisi que estem vivint, no es vendran aquests pisos com no s'estan venent els que n'hi han construïts. N'hi ha més de 500 habitatges buits i, per tant, és inviable fer més pisos ni més habitatges a Cardedeu. No té lògica. Nosaltres, com a associació de veïns, no, fins que no constatem ben bé el que el veïnatge vol, els propietaris volen i la majoria volen, nosaltres com a entitat no ens posicionarem perquè la Junta som 13 membres de tot un barri, no? Entre els veïns que van anar a la reunió va sortir la idea de fer força conjunta amb els altres barris per aturar l'àrea de Cardedeu. Proposen recollir firmes en contra i donar més informació als ciutadans.